Barcelona comparteix el menjar és un projecte d'acció social i reducció del malbaratament alimentari creat per la ONG Nutrició Sense Fronteres. El projecte va començar per iniciativa de la ONG Nutrició Sense Fronteres amb l'objectiu de que Barcelona, una ciutat orientada al turisme, reduís el seu malbaratament alimentari i redistribuís els recursos a través de les entitats socials. És a dir, el que fem amb el projecte Barcelona comparteix el menjar és visitar els hotels de la ciutat de Barcelona, proposar-los el projecte, dissenyar un protocol mitjançant el qual ells aprofiten aquest excedent alimentari. Nutrició Sense Fronteres s'encarrega de fer la recollida i distribució d'aquests aliments, sempre en condicions òptimes de seguretat alimentària. En el projecte Barcelona comparteix el menjar hi participen 12 hotels de la ciutat de Barcelona, 15 empreses alimentàries i se'n beneficien 12 entitats socials. I durant la Setmana Europea de la Prevenció de Residus comptem amb la col·laboració de Segur, que ens ofereix de forma gratuïta el trasllat dels aliments. Durant els 2 anys de projecte, el projecte va començar al setembre del 2012, fins a l'actualitat s'han recuperat i distribuït 45 tones de menjar. És un projecte que en el nostre cas fa 2 anys que hi participem, des de 2012, en el qual el personal està molt content de participar, perquè tot el menjar que ens sobra nosaltres l'envasem, el congelem i sabem que va a parar a famílies que no tenen poder adquisitiu en aquest moment o que estan passant per moments de crisi i poden menjar cada dia un plat calent elaborat, en aquest cas per nosaltres, que és menjar sobrant. La nostra feina és envasar el menjar sobrant, amb un bufet que tenies comptat 50 persones i en venen 40. Òbviament et sobren aquestes racions d'aquests 10 que no han vingut. Tu això el que fem és envasar-ho al buit, ho etiquetem, ho congelem i un cop a la setmana Nutrició Sense Fronteres ens ho ve a buscar en un camió que està refrigerat, s'ho emporten, ells ho guarden en els seus congeladors i ho reparteixen cada setmana en famílies necessitades. Volem aprofitar la Setmana Europea de Prevenció de Residus per donar a néixer aquest projecte, perquè trobem que és molt maco i aprofitant que hi ha un dia especial per el malbaratament, que coneguin que hi ha centres, hi ha ONGs, en aquest cas Nutrició Sense Fronteres, que treballen perquè s'aprofiti tot aquest menjar que en principi s'hauria de llançar.